Vale, en principi s'està gravant. Bueno, doncs anem a començar, que són les 6 i 4. Doncs benvinguts als que us heu connectat i gràcies per ser-hi. Jo em dic Carlos i soc fotògraf de l'associació i també estic dins de l'àrea d'educació i juntament amb l'Oriol, que també és un voluntari de l'associació i que està a l'àrea de recerca, també com a fotògraf, doncs us explicarem una miqueta tot el que hem pogut anar veient i els resultats que hem obtingut al llarg d'un any i poc que hem dut a terme aquest projecte anomenat Megafauna del Garraf, on es destaca la seva importància dins de la xarxa Natura 2000. Primer de tot, presentar una miqueta qui som l'associació, per si no ens coneixeu. L'associació Cetàcia va néixer l'any 2013 amb la idea de poder estudiar, no, tot el que hi ha al medi marí que ens envolta, i actualment l'associació es divideix en tres àrees que ens permeten arribar a tots els objectius que tenim com a entitat. No? I quins són els nostres objectius? Pues, bueno, una miqueta amb el que va néixer, que era fer recerca i conèixer més i millor el que tenim aquí al voltant, però a més, doncs, amb tota aquesta informació que nosaltres anem acumulant i tot el que podem anar veient, doncs, intentar transmetre-ho a tota la ciutadania, arribant al màxim nombre de persones per fer una mica partícip a tota la societat, no? Del que seria la conservació marina i que cadascú pugui fer una miqueta, no? el que està a les seves mans. Ens basem molt en la idea de Jacques Cousteau, no? De que la gent protegeix allò que estima però només estimem allò que coneixem, i per tant nosaltres en definitiva el que fem és intentar conèixer més i més i més i fer arribar-li a tothom perquè tothom s'ho pugui estimar i com a cosa final, no? Vulguin fer perquè es conservi. I com treballem des de l'associació? Bueno, doncs des de l'associació tenim tres projectes ara mateix diferenciats que ens permeten cobrir, bueno, i agafar informació del mar dins de diferents àmbits. El principal projecte seria el projecte de fotoidentificació. Aquest projecte, bueno, es basa en poder identificar individus concrets d'algunes espècies de cetacis de les que anem trobant a les nostres sortides a través de marques i senyals que presenten cada individu de manera exclusiva. Després, quan anem veient les diferents espècies que podem trobar i que hem estudiat, doncs us explicaré una miqueta quines són aquestes marques i amb quines sí i amb quines no estem fent la fotoidentificació. A la vegada que, bueno, que anem fent totes aquestes fotografies que ens permeten fotoidentificar els individus, també es van prenent una sèrie de dades, no? Com la localització, tamany dels grups, que ens permeten ampliar més aquest estudi i treballar altres conceptes, altres idees dins del mateix projecte. Un altre projecte que tenim engegat des de fa molt temps és el projecte d'Amics del Mar, que ens agrada destacar que és un projecte que es basa en la ciència ciutadana. La idea és de que qualsevol persona amb uns mínims coneixements i prèvia, bueno, aquests coneixements, en el nostre cas no fem formació, però sí que demanem unes coses concretes, doncs aquestes persones puguin aportar dades que a nosaltres ens ajuden a que el nostre estudi sigui encara més complet i que el mapa que anem fent de com està l'estat de conservació de la fauna marina del nostre entorn, doncs pugui ser cada vegada més complet. I quina és la idea? Doncs que persones que o treballen al mar perquè o són pescadors o tenen un centre de busseig o lloguen velers, no? A l'estiu, o directament persones que en el seu oci disposen d'un vaixell d'esbarjo, no? Doncs que quan es trobin cetacis en el que és el litoral català ens puguin passar dades, sobretot principalment el waypoint, el punt GPS, no? La localització d'on han trobat aquests animals i també algunes fotografies o vídeos que a nosaltres ens permetin, doncs, assegurar que l'espècie que s'ha vist, doncs, és la que ens diuen, o que en cas que ells no ho sàpiguen, nosaltres poder identificar l'espècie. I l'altre projecte que duem a terme és el projecte Plomes al Mar. Plomes al mar, una miqueta la idea surt de que al final, quan un està navegant i fa una sortida,
pel projecte de fotoidentificació ens trobem que els animals que amb més facilitat veiem i que quasi durant tota la sortida els podem anar observant són les aus. Que al final les aus marines són un grup d'animals, ¿vale? Un grup d'ocells que són molt vulnerables, que el seu estat de conservació en molts casos doncs, és bastant dolent, arribant a tenir espècies aquí al Mediterrani que es troben en perill crític d'extinció. I aleshores el que també ens trobàvem és que de dades sobre ocells marins, principalment les que s'agafen sovint, no? Per facilitat, per logística, serien de totes aquelles aus que es troben més prop de la costa. O que tinguin aus que es poden trobar prop. Ui, no sé si hi ha algú amb el micro obert, que si se'l pot tancar, si us plau. Ja està, Carlos, solucionat. Doncs, bueno, com deia, que el que ens trobem sovint és que les dades que més abunden són dades que són relatives a la seva presència a davant de la costa, no? Que és el que al final un ornitòleg amb uns prismàtics o amb un cata, no? Amb un telescopi terrestre, doncs pot arribar a observar i a identificar. Però que ara que comences a tirar milles endins, doncs no és tan fàcil poder accedir-hi. Els estudis que hi ha doncs sí que existeixen alguns, però no són tan abundants, i aleshores nosaltres vam decidir ja fa uns anys que també durant les sortides aprofitaríem per agafar informació sobre totes les aus marines que anem trobant, que no són poques, la veritat. De fet, en aquest estudi, tot i parlar de la megafauna, també es presenten resultats sobre les diferents aus marines que hem pogut anar trobant al llarg d'aquest any i mig. I què més fem a l'associació? Bueno, tots aquests 3 projectes el que ens permeten és fer recerca, és conèixer més el que tenim davant, i aleshores ens quedaria la part que ja entrarien l'àrea d'educació i l'àrea de comunicació en poder divulgar a través de xerrades, a través de cursos, de diferents tipus d'activitats per diferent públic, no? I arribar al màxim número de gent a exposar totes les nostres idees i el que hem anat descobrint. Vale. Aleshores, com us deia, el projecte, tot i que nosaltres portem anys en una àrea d'estudi força gran, que la zona que hem estudiat ara en aquest projecte està inclosa dins d'aquesta àrea d'estudi, el que hem volgut fer és centrar la nostra tasca en el que seria la xarxa Natura 2000. Què és això de la xarxa Natura 2000? Pels que no ho conegueu o potser no heu sentit a parlar mai o alguna vegada ho heu sentit, no? De que es parla d'espais xarxa Natura 2000 però no se sap ben bé què és, doncs, bueno, xarxa Natura 2000 és un mecanisme europeu, de fet és el mecanisme europeu més potent que hi ha per combatre la pèrdua de biodiversitat. Val? Aleshores, en què es basa? Doncs, bueno, s'identifiquen diferents zones que són representatives de les 7 regions biogeogràfiques d'Europa i el que s'intenta incloent-les dins del que és la xarxa Natura doncs, és poder conservar una quantitat suficient d'hàbitat que sigui representatiu i que permeti que les espècies que hi habiten doncs, assegurar la seva supervivència. Però també cal entendre que el concepte de xarxa Natura sempre va lligat a que hi hagi una compatibilització amb l'activitat humana. No es tractaria de declarar àrees on no es pot fer cap activitat humana o que les activitats humanes són superreduïdes, sinó que el que es busca és trobar un equilibri entre éssers humans, persones, activitat humana i conservació d'hàbitats i d'espècies. I com s'ha fet això? Bueno, doncs s'ha fet identificant 2 tipus d'àrees a nivell de xarxa Natura, que són les zones d'especial conservació o zones SEC, que el que ens parlen és de que conservar certs hàbitats, però a més tenen tot un annex, ¿vale? Un annex de la directriu sobre la xarxa Natura 2000 on s'inclouen una sèrie d'espècies a nivell europeu que és interessant conservar. Per què? O perquè estan en risc de desaparició o perquè en els últims anys la reducció d'individus ha sigut molt gran o inclús perquè són espècies molt característiques o molt típiques d'algunes regions europees. Això per un costat.
D'altre costat, les zones xarxa natura també poden ser declarades zones CEPA o zones d'especial importància per les aus o de protecció per les aus. Quan una zona es declara una zona CEPA, doncs també dins d'aquest annex que us deia d'espècies hi ha tot un seguit d'aus que es parla de que s'ha de conservar i s'han d'assegurar pues, que les zones CEPA aquestes, que per algun motiu les han considerat important per les aus, doncs es puguin conservar per assegurar que les espècies aquestes en qüestió tinguin un hàbitat per viure i pues, no hi hagi aquesta pèrdua de diversitat que estem vivint ara mateix. Aleshores, a Catalunya actualment hi ha 117 espais que formen part de la xarxa Natura. Com podeu veure en el mapa, tots els verds són espais terrestres i els grocs són marítims. Per tant, la majoria d'ells són espais que es situen dins de terra, però bueno, no són petites les zones també declarades dins del mar. Moltes vegades una mateixa zona està declarada CEC i a la vegada declarada zona CEPA. ¿vale? Per això diu que hi ha 115 com a zones CEC i 73 com a CEPA, que si féssim la suma doncs no surten aquestes 117 perquè hi ha algunes que tenen els 2 graus de protecció. Nosaltres, la nostra àrea d'estudi, la que treballem, és aquesta zona marina que situa al litoral central, val? Des de Barcelona fins a més o menys Calafell. A veure si ara... Vale, mireu, es veien 2 zones, vale? Perquè dins de la nostra àrea d'estudi en tenim 2. La que toca terra i és més costanera, o que principalment és costanera, és la zona CEC, la zona d'especial conservació de costes del Garraf, on s'identifiquen 5 tipus d'hàbitats que són d'important conservació. I quins són aquests? Bueno, parla d'unes praderes de Posidònia que es troben davant de la costa, també dels esculls que acullen la vida marina dins del mar, que també els trobem a davant de la costa, la zona de penya-segats, amb presència d'una planta del gènere Arimonium. També es parla de zones típiques mediterrànies, però ja no seria tan litoral com el penya-segat, sinó una miqueta per darrere de zones amb matoll característic mediterrani, i després es parla també d'unes zones subestèpiques, crec que li diu, amb presència de gramínies que no estan tot l'any i això. I aleshores, aquests són els 5 hàbitats i parla en total de, si no m'equivoco, són 33 espècies que s'han de conservar. D'aquestes 33 espècies hi ha 18 que són ocells, dels quals nosaltres considerem que d'aquests 18 ocells trobem 10 que són aus marines, 9 mamífers, dels quals només un és marí, que és un cetaci, que és el dofí molar, 4 rèptils, dels quals podem destacar que hi ha una tortuga marina, que és la tortuga careta, un invertebrat, que si no m'equivoco és un cargol, i un peix que podria semblar que també tocaria dins del mar, però no, és el fartet, que és un peix d'aigua dolça. La zona C que us ensenyava va des de Segur de Calafell fins a la zona de Gavà. I aleshores, darrere d'aquesta zona C trobem una zona CEPA, que es diu Espai Marí Baix Llobregat Garraf, que es situa just darrere i comença a tocar terra quan s'acaba l'altra, que de fet coincideix amb la zona de la desembocadura del riu Llobregat, que és ben sapigut per tothom que és una zona d'importància per les aus, però és que tot el que trobem darrere de la zona C i fins a arribar a tocar terra també és una zona molt important. I per què aquesta zona s'ha considerat que és una zona important i a tenir en compte dins de la xarxa Natura 2000? Doncs principalment per 2 idees. La primera seria que és una zona d'especial importància per l'alimentació de les aus, sobretot quan arriba l'època reproductora. Hi ha algunes aus que utilitzen aquesta zona de davant del massís del Garraf per trobar aliment, i després perquè quan arriba l'hivern és una zona també important per la hivernada d'alguns ocells que rebem nosaltres procedents del nord d'Europa i que venen aquí a passar l'hivern buscant una miqueta més de calor del que tenen allà dalt.
I dins d'aquesta zona cepa doncs, es reconeix que hi ha mínim 16 espècies d'aus que estan incloses dins del catàleg que abans us deia d'espècies a conservar. No? D'aquestes espècies, 15 tenen hàbits marins. En aquest mapa el que podeu veure, vale, és dins del cercle vermell tot el que seria la nostra àrea d'estudi. I com podeu veure, les dues zones de xarxa natura de les que us estava parlant les tenim incloses dins de la nostra àrea d'estudi des de fa ja temps. Per què nosaltres hem triat aquesta àrea d'estudi i no una altra i ens hem centrat aquí? Doncs mireu, aquestes taques que són de color vermell també, el que estan marcant són l'existència d'uns canons submarins que, per entendre'ns d'alguna manera, són zones que el mar comença a agafar a gran profunditat, val? Com si fos una muntanya posada al revés o com si fos una vall molt gran vista des de dalt d'una muntanya, doncs comença a agafar molta profunditat, arribant a haver-hi en alguns d'ells doncs, més de 1.500 metres de profunditat i fent que al baixar tant de cop hi hagin unes parets bastant verticals. Al llarg de tota la costa mediterrània de la península Ibèrica es van repetint els canons, val? I en podem trobar a quasi tota la costa. Però sí que és veritat que els que tenim situats a davant de Garraf doncs són uns canons que es troben prou a prop de la costa també, que a nosaltres ens permeten en una jornada de navegació, que és com duem a terme el nostre estudi, doncs arribar fins a ells, entrar una miqueta dins del canó, inclús algun dia poder recórrer un parell de canons, no? I a nosaltres ens interessa anar a aquests canons quan duem a terme els nostres estudis, doncs perquè hi ha moltes espècies de cetacis que la seva presència està lligada, vale, a l'existència de grans profunditats. No és el lloc de Catalunya on els canons estan més a prop de la costa, el que està més a prop de la costa el trobem a Blanes i després trobem uns altres que estan a la zona del Cap de Creus. Però jo crec que després d'aquests dos, els que tenim a Garraf són dels que estan més a prop. I l'altra àrea verda que veieu que un pelín sí que toca l'àrea d'estudi i ja comença principalment quan s'acaba la nostra àrea d'estudi, doncs seria el corredor de migració de cetacis del Mediterrani, vale? Que ja el trobem per darrere dels canons. Aleshores, quines espècies hi trobem? Doncs al Mediterrani, per almenys al tros on nosaltres vivim, trobem 8 espècies de cetacis que són residents, que els podem anar trobant al llarg de l'any, i d'aquestes 8 espècies es divideixen entre cetodontocets o cetacis amb dents i un sol espiracle i un misticet, vale, que l'entendríem com a les balenes, no? Cetacis amb barbes i 2 espiracles. Aleshores, el primer que hem pogut estudiar durant aquest projecte centrat en la xarxa Natura 2000 és el rorqual, que és la balena que trobem al mar Mediterrani, que de fet és el segon animal més gran, amb el qual sí que podem dur a terme el nostre projecte d'identificació. De vegades a l'aleta, vale? A l'aleta dorsal, doncs trobem que presenten marques suficients que a nosaltres ens permeten identificar els individus. I també en els rorquals ens serveixen una sèrie de taques que, aquí que diu senyal clara en forma de V baixa invertida situada a darrere del cap, doncs van tenint una sèrie de coloracions, vale, al llarg de la mandíbula que ens permeten també intentar identificar els diferents individus que ens anem trobant, no en un any, sinó en diferents anys. El dofí mular és l'espècie de cetaci que estava protegida dins de la zona sec del Garraf, i per què és aquesta i no unes altres. Després, quan veiem els mapes, es veurà molt clarament, però és perquè és el cetaci de tots els que trobem al mar Mediterrani que té uns hàbits més costaners i que, per tant, el seu hàbitat és el que està dins de la zona sec, inclús a trossos de la zona cepa.
És un dofí que pot arribar a fer 4 metres de llarg i que, pues, tristament, tots segurament hem vist alguna vegada perquè és l'espècie que s'acostuma a tenir en els zoològics. Després tenim el dofí llistat, que ja és un cetaci que comencem a veure a la mesura que anem arribat a profunditats ja més importants. És el dofí del qual nosaltres com a entitat tenim més albiraments, perquè és el dofí que trobem que és més comú més comú al mar Mediterrani. Vale? Nosaltres quan trobem dofí llistat podem fer albiraments de 3, 6, 10, 15 individus fins a albiraments a vegades n'hem fet de 200 individus saltant al voltant del vaixell. És un dofí que és més petit que el dofí comú, vale? Poden arribar a fer 2 metres una mica llargs els adults més grans, i com a curiositat, bueno, dir que són uns cetacis, vale? Que els albiraments quan els fem pues, són força graciosos, força xerits, vale? Perquè tenen el costum d'apropar-se a davant de la proa per aprofitar una miqueta la inèrcia que genera el vaixell i ells aprofitar-la al nadar. I el quart cetaci que veureu que surt en els mapes que hem pogut fer al llarg d'aquest any i pico fent l'estudi és el dofí comú, que ens podria semblar pel nom que és el més comú al Mediterrani, però no és un dofí que acostumem a veure'l gaire a les nostres sortides. Tot i que en els últims anys en què hem anat fent albiraments, inclús aquest any hem fet un albirament d'un grup força nombrós, és un animal que no tenim gaires albiraments en comparació amb els altres cetacis. De vegades l'hem vist amb algun grup de llistats barrejat, de vegades els hem vist ells sols, però el que era normal era veure grupets molt, molt petits fins a aquest any que vam veure un grup que fàcilment tenia uns 50 individus. Se m'ha oblidat dir-ho, amb el dofí mular fem fotoidentificació perquè no hi ha una gran quantitat d'individus que anem trobant i té marques suficients per poder identificar-los. Amb el dofí llistat no fem fotoidentificació, no identifiquem els diferents individus, i amb el dofí comú, de moment, amb els poquets albiraments que havíem tingut, sí que estàvem intentant fotoidentificar-los fins ara. Després, un altre animal que ja no el veureu en els mapes avui perquè la seva presència està més lligada a profunditats encara més grans i la xarxa Natura, tot i que toca les capçaleres dels canons, no arriba a ficar-se gaire dins d'ells, és el cap d'olla gris. Com veieu, té el cos ple de marques que són úniques per a cada individu i això també ens permet poder fer fotoidentificació amb ells. Els cap d'olla són cetacis força grans, poden arribar a fer 4 metres de llarg i quan fem l'albirament la veritat és que són animals molt, molt, molt macos de veure perquè es poden apreciar totes aquestes marques superfàcilment que tenen i a la que es posen al costat del vaixell doncs ja te n'adones de la mida, no?, que té aquest animal. Després tenim el cap d'olla negra, que és un cas curiós. Al Mediterrani és un cetaci que el podem anar trobant. A Catalunya no hi havia gaires cites, tot i sí que hi havia algunes, i nosaltres, en 10 anys com a associació, és només fins a aquest últim any que no hem trobat mai cap grup de cap d'olla negra. Aquest any sí que n'hem pogut fer diversos albiraments, igual que el cap d'olla gris, la seva presència està associada a que hi hagi grans profunditats també, i és una miqueta més gran, bueno, una miqueta no, bastant més gran ja que el cap d'olla gris. Per tant, si ja us deia que el cap d'olla gris quan el tens al costat del vaixell impressiona la seva mida, el cap d'olla negra doncs encara més. Després tenim el sífid de Cuvier, que encara podríem dir que la seva presència també està associada a grans profunditats. És un animal força difícil de veure, tenim albiraments fets, però és força difícil de veure perquè, així com d'altres animals sí que acostumen
a vegades apropar-se més als vaixells o que els trobem més a prop del vaixell. Amb el Seafit el que ens passa sovint és que quan el veiem és força lluny del vaixell. I podríem dir d'una manera una mica humana, no? que és una mica tímid el Seafit i que de seguida s'enfonsa i ens és difícil tornar-lo a trobar. Per què ens és difícil? Doncs perquè els Seafits tenen el rècord de capacitat d'apnea, podent-se estar 2 hores sota l'aigua i, per tant, si ell vol marxar o li està molestant la nostra presència, no? O no vol que ens apropem, ell pot submergir-se i aparèixer realment molt lluny de la nostra embarcació, que ja no seríem capaços de tornar a trobar. Tot i així, quan els veiem de lluny, potser aquí en el dibuix no s'acaba d'apreciar al 100%, però alguns exemplars tenen així uns tons olivacis que amb el reflex del sol, doncs a vegades et fa la pista, no? Amb el reflex del sol i la forma que té la seva aleta dorsal, que també és força característica, doncs ens permet dir, juntament amb la fotografia que li acabem fent, si és que podem, doncs que el que hem vist allà bastant lluny era un Seafit. Algunes vegades també ens han aparegut més a prop del vaixell i hem pogut fer millors fotos, però ja us dic que és un animal difícil de veure. I per últim tenim el catxalot, que és el depredador més gran del món, i la seva presència aquí al Mediterrani, bueno, al món en general, també està totalment associada a l'existència de grans profunditats. Tots aquests cetacis necessiten de grans profunditats per poder viure, principalment perquè el seu aliment, que s'alimenten de cefalòpodes, doncs habiten en zones de gran profunditat. I altra fauna que us hem volgut posar perquè sapigueu que anem veient, no? I diferents tipus de fauna i en moments diferents que anem veient, no? Per exemple, aquí amb aquestes 6 espècies podem veure el gavot i el fraret i el mascarell, que són, bueno, i el cormarí gros, que són espècies principalment hivernants al Mediterrani, que passen l'època reproductiva i l'estiu en zones més septentrionals d'Europa, i nosaltres els observem aquí durant l'hivern. Després tenim el cormarí emplomallat, que justament passa al revés. El cormarí emplomallat el veiem principalment durant els mesos de calor a la nostra costa, i la gavina corsa, en canvi, a diferència d'ells, no? Doncs és un ocell que el tenim resident tot l'any. Per tant, a nivell d'aus al Mediterrani podem veure hivernants, podem veure estivals, podem veure aus resident o podem inclús observar espècies que estan fent la seva migració. D'altra banda, també us hem volgut posar les 3 baldrigues, que per nosaltres són també 3 ocells marins molt importants. La baldriga cendrosa, que seria un ocell principalment que l'observem durant els mesos de calor a la nostra zona de costa, però d'altra banda tenim la baldriga balear i mediterrània, que tot i que anem fent albiraments d'elles tot l'any, sí que se sap, no? que la zona, com he dit abans, la zona cepa, inclús la zona C, és una zona d'especial importància per elles perquè durant l'època reproductiva la utilitzen per trobar aliment. I per què són importants? Doncs perquè fins fa uns anys eren la mateixa espècie, però des que s'ha descobert que són 2 espècies diferents, doncs s'ha pogut dir que la baldriga balear, és l'ocell més amenaçat d'Europa, tenint el seu estat de conservació en perill crític d'extinció. I d'altra banda podem trobar la tortuga careta, que de les 3 espècies de tortugues que tenim aquí al Mediterrani és la que nosaltres ens trobem sempre. Les altres 2 espècies que trobem són la tortuga verda i la tortuga llaüt, però nosaltres els albiraments que fem i les notícies de tortugues que arriben a la costa durant aquests mesos de l'any a la costa catalana a nidificar sempre són de tortuga careta. I l'altre peix que hem volgut destacar és el peix lluna, que tot i que també anem observant durant tot l'any els peixos lluna, sí que hi ha alguns pics de fer més observacions durant els mesos de maig i juny. I com duem a terme nosaltres el nostre estudi? Doncs, nosaltres el que fem realitzem sortides en un vaixell, en un vele que té 12 metres
de llarg i en aquest valer podem anar 12 persones, que normalment és el patró de l'embarcació, 3 persones de l'equip de Cetàcia, que el que ens encarreguem és una o dues persones estan fent les fotografies en el moment que cal fotografiar els animals quan els trobem i a la vegada es van prenent una sèrie de dades meteorològiques sobre la presència d'ocells o quan fem l'albirament sobre el tipus de grup i com està actuant el grup de cetacis que hem trobat. Aleshores, l'eina que utilitzem són càmeres amb un teleobjectiu una miqueta llarg, les fitxes d'anotació, que són fitxes que les ha creat l'equip de recerca de l'associació, i el GPS per poder anar marcant els diferents punts que anem localitzant les coses. Vale, i ara l'Oriol, que hi està a recerca i és la persona que ha estat fent els mapes, us explicarà una miqueta aquests resultats que hem obtingut al llarg d'aquest any. Dir que vam començar a fer les sortides cap si no m'equivoco, al mes d'abril de l'any passat, de 2022, i s'acaben just ara aquest mes de juliol, vale, de 2023. Per tant, és un any i escaig el que podeu veure ara representat en els diferents mapes. Vale, perfecte, Carlos. Em podràs anar passant tu les diapos, no? Sí. Vale, genial. Doncs, després de l'explicació que us ha fet el Carlos, comentar-vos una miqueta el que hem vist al llarg d'aquestes sortides. Comentar-vos també, com deia ell, que aquests resultats són una miqueta preliminars perquè tot just estem acabant les sortides. De fet, l'última sortida del projecte la farem demà i a partir d'aquí sí que ja començarem a tenir una miqueta més, una idea més completa del que hem pogut veure i de tot el que hem pogut documentar al llarg d'aquests anys i escaig que hem estat fent el projecte. Com veureu, al llarg del 2021 vam fer una mica més sortides, que al llarg del 2022 vam fer una mica més de sortides que no pas al llarg del 2023, però en general al final hem aconseguit fer, doncs, havíem planejat de fer unes 76 i estarem al voltant de les 71, 72 sortides, que no està gens malament pel que hem pogut fer. Et passa bé, Carlos? A banda de la recollida de dades, aquest projecte tenia com a objectiu acostar a la gent que venia a les nostres sortides la megafauna de la zona de la xarxa Natura 2000. I en aquest sentit sí que estem molt contents perquè hem aconseguit superar els objectius que ens havíem posat i hem vingut, estarem al voltant dels 500 participants si contem les últimes sortides que hem fet aquest mes de juliol. Amb la qual cosa això vol dir que hem tingut 500 persones que han pogut conèixer de primera mà doncs, la megafauna del Garraf, que era un dels objectius principals del projecte. Ensenyar-vos una miqueta doncs, el que hem estat fent aquests mesos. La idea és, ensenyarem només els resultats que hem obtingut dintre de la xarxa Natura 2000, que és, com us explicava el Carlos, són aquestes dues zones que hi ha davant de Costa del Garraf, i perquè tingueu una mica d'idea, doncs, això seria la distribució de per on hem estat passant nosaltres al llarg d'aquest temps. Les àrees que són una miqueta més, els hexàgons que són més clarets vol dir que hi hem estat menys i els hexàgons que són més foscos vol dir que hi hem passat més vegades. Això seria el 2022. Si posa el mapa del 2023, veieu que canvia una miqueta. L'esforç és més gran en el port de Sitges, bàsicament perquè vam tenir un canvi de port entre el 2022 i el 2023. La majoria de sortides es van fer el 2022 des del port del Garraf, mentre que el 2023 hem començat a fer ja sortides des del port de Sitges de forma exclusiva. I si agafem l'esforç conjunt dels 2 anys, doncs veieu que està una miqueta bastant repartit, que potser ens ha quedat una miqueta a la zona que és més propera a la zona de desembocadura del Llobregat i el port de Barcelona per mostrejar, però bueno, en general hem pogut fer un mostreig bastant homogeni de l'àrea de Natura 2000. Per veure una miqueta doncs, les diferents espècies que hem anat veient. Com us comentava el Carlos, de les 8 espècies de cetacis que veiem al Mediterrani, que es poden veure al Mediterrani, nosaltres aquí, a la zona del Garraf, a la zona de la xarxa Natura, només n'hem vist 4, que serien, sobretot, el dofí molar, que s'han produït
la major part dels albiraments que s'han produït eren del dofí molar, i després tindríem menys albiraments de rorqual comú, del dofí ratllat i del dofí comú. Això no vol dir que l'àrea que no pot ser que hi hagi altres espècies que hi apareguin també de forma menys habitual, però això són les que hem trobat nosaltres i les que són més habituals de veure. Això seria el 2022, vam tenir 36 albiraments en total d'aquestes espècies. El 2023 en tenim una miqueta menys, sobretot perquè, tot i que tenim més o menys el mateix nombre de sortides, encara no hem pogut processar les dades de totes les sortides. Aleshores, en aquests mapes només incloem, pel que fa a cetacis, totes les sortides que s'han fet fins a finals de maig. Ens faltarien incloure les del mes de juny i les del mes de juliol, que segurament ampliaran aquest nombre de sortides, aquest nombre d'albiraments. Pots passar a la següent? En conjunt, veuríem que, doncs el que us comentava, l'espècie més albirada seria el dofí molar, seguida del dofí llistat i del rorqual comú, i amb un albirament anecdòtic de dofí comú. Comentar que segurament tenim tants albiraments de dofí molar, perdó, passa a l'anterior, perquè l'any passat vam tenir un nombre molt gran d'albiraments de dofí molar, més gran que qualsevol altre any. Estem acabant de veure com és que vam tenir un increment tan gran d'albiraments de dofí molar, però això ha fet que tinguessin tants albiraments al llarg d'aquest projecte també. Ara, per comparar una miqueta, perquè veieu la magnitud de les diferents espècies, teníem uns 50 albiraments de cetacis i aquestes són les observacions d'aus només del 2022. És a dir, multipliquem per bastant el que són els albiraments de cetacis. Com comentem sempre a les sortides, nosaltres cetacis no podem assegurar que se'n veuen perquè són espècies que passen molta estona sota l'aigua o relativament força estona sota l'aigua. Però d'aus segur que en veurem, i així demostra els mapes que d'aus en veiem més o menys per tota l'àrea d'estudi. El 2023 també tenim bastants albiraments registrats, se'n veuen significativament menys que el 2022, però de nou és perquè només tenim comptabilitzades les sortides fins a mitjans de maig, en aquest cas. Doncs encara quan acabem de poder processar totes les dades, sí que podrem acabar d'actualitzar aquests mapes i veure millor, entendre millor com es mouen aquestes espècies per dintre l'àrea d'estudi. En total, doncs el que us comentava, a l'altre tenim 2.000 observacions més si ho comparem amb els cetacis. Són moltes observacions, hem vist moltes espècies diferents, fins a 23 espècies, i ara breument us detallarem algunes observacions que hem fet. En el cas de la gavina menuda i la gavina capnegra, són segurament de les espècies que hem vist de forma més habitual, però com comentava el Carlos, són espècies que veiem de forma estacional, no les veiem tot l'any. Aquestes espècies sobretot les veiem a l'època de primavera, sobretot els mesos de febrer i març, segurament quan estan fent la seva migració cap al nord, i les tornem a veure amb menys intensitat cap als mesos de tardor, quan deuen fer la seva migració per sortir del Mediterrani. Llavors, en aquestes dues èpoques les solem veure bastant, es distribueixen una miqueta per tota l'àrea d'estudi, però a l'hivern i a l'estiu doncs, són espècies que són pràcticament més bones a l'àrea d'estudi. La resta de gavines inclourien doncs, espècies que potser veiem d'una forma més habitual o més constant, com seria la gavina corsa, que us comentava el Carlos, que veieu que es veu una miqueta per tota l'àrea d'estudi, són els puntets vermells aquests que veiem en el mapa, i es veu de forma bastant habitual. L'altra gavina que veiem de forma gavià que veiem de forma habitual és el gavià argentat, que segur que coneixeu tots perquè si aneu a qualsevol port de la costa catalana en sentireu i en veureu, la típica gavina que té que és gran, amb les potes de color groc i el bec de color groc, i aquesta la veiem tot l'any i la veiem per tota l'àrea d'estudi. I després una altra gavina que solem veure, que és una miqueta més petita, és la gavina riallera, la veiem amb menys intensitat, no de forma tan habitual, però sí que la veiem una miqueta repartida per tota l'àrea d'estudi també. Com us comentava el Carlos, també tenim dues espècies de corts marins, cors marí plomallat, cors marí gros, aquestes sí que són estacionals, i el que sí que veiem és que aquestes estan molt restringides a les àrees més costaneres. Solen tenir una vida bastant costanera, fer vida bastant a prop de la costa, pocs metres de distància. De fet, és molt habitual veure's a la platja o des de les roques, i com es veuen els albiraments que hem tingut al llarg d'aquest projecte, doncs la major part d'albiraments es produeixen a la zona més costanera de la xarxa Natura 2000.
Una espècie que tenim aquí d'aquestes que comentava el Carlos, que és hivernant, que la veiem només sobretot a l'hivern, és el mascarell. El mascarell és segurament l'au més gran que tenim aquí, l'au marina més gran que hi ha al Mediterrani, i els individus que veiem aquí segurament venen de colònies de nidificació del nord-est atlàntic. Són les típiques colònies que coneixem de Illes Britàniques, Escòcia, Irlanda o inclús més amunt. Llavors són animals que solem veure sobretot en els mesos d'hivern, que venen aquí a hivernada, però també durant els mesos d'estiu podem veure algun juvenil o algun individu subadult que encara no fa migració de tornada cap a les seves colònies de nidificació i encara el veiem per aquí. És una espècie que és relativament costanera, la major part dels viraments es produeixen relativament a prop de la costa i no solem tenir-ne gaires molt lluny de la costa. El que comentava el Carlos abans, les baldrigues, tenim en aquest cas la baldriga mediterrània i la baldriga balear. Veureu que hi ha molts punts blaus que hem anomenat com a Puffinus sp, que és bàsicament quan no podem distingir si és una baldriga balear o una baldriga mediterrània. Com comentava el Carlos, aquestes espècies van estar considerades la mateixa espècie fins fa molt poc, llavors, segons com la seva identificació en vol al mar és complicada. Aleshores les ajuntem i les identifiquem com el mateix gènere. Com podeu veure, són les espècies més habituals que veiem al llarg de les nostres sortides, veiem per tot arreu, i això demostra també el fet de que la importància de que aquestes àrees de xarxa Natura 2000 per a espècies com la baldriga balear, que és una espècie molt amenaçada, com ha comentat el Carlos, doncs el fet de veure-les per tot arreu demostra la importància de que aquestes àrees existeixin. L'altra baldriga que comentava el Carlos, una miqueta més gran, la baldriga cendrosa. Com veieu, hi ha bastants menys albiraments. Això també segurament és degut a que la veiem sobretot només als mesos d'estiu i pràcticament mai la veiem fora de l'estiu, potser a finals de primavera o principis de tardor, però als mesos d'hivern no en veiem pràcticament mai. Sí que està una miqueta distribuïda per tota l'àrea d'estudi, però amb molta menys intensitat que les altres dues espècies de baldrigues que veiem habitualment. Teníem l'ocell més gros, que era el mascarell, i tenim l'ocell més petitet, que és l'ocell de tempesta. Perquè us feu la idea, és un ocell que és de la mida d'un pardal, no és més gran que això. I aquest sí que passa una miqueta al contrari que el mascarell. És una espècie que solem veure, sobretot, als mesos d'estiu i, a més, sobretot, en aigües més allunyades de la costa. Si us fixeu bé, la major part dels viraments es van produir sobretot a la part a la segona, a la zona cepa, que deia el Carlos, que és la que està més allunyada de la costa. Per últim tindríem... Sembla que no queden cap més. Sí, queden els salsins. Sí. Tenim un altre tipus d'espècies semblant a les gavines, però que no són gavines, són una miqueta més petits i són els xatracs. I aquests sí que són, com veieu, tenim diferents espècies que solem veure a la nostra zona d'estudi, però són principalment dues les que veiem de forma més habitual, que seria el xatrac vell llarg, que és el que veieu a la foto, i el xatrac comú. Totes dues espècies són bastant costaneres. Solem tenir molts albiraments a l'inici de les sortides, quan estem sortint de port o quan estem tornant cap al port, però no solem tenir gaire albiraments quan estem allunyats de la costa. Doncs, en aquest cas seria també una altra espècie que queda més restringida a la part més costanera de la xarxa Natura 2000. Com comentava el Carlos, tenim els àlcids. Els àlcids són espècies que segurament haureu vist en fotos, sobretot al fraret, i són espècies que tenim molt associades amb climes freds i amb latituds altes. Són espècies que tenim associades a Irlanda, al Regne Unit, a Islàndia, i són aquestes espècies que la foto de baix, que és el fraret, per exemple, és aquest típic animal o típic ocell que té el bec com molt gran, molt acolorit, i això que associem amb latituds altes. Aquí els solem veure a l'hivern, sobretot, tot i que alguns albiraments, sobretot el fraret, s'allarguen fins al mes de maig o inclús alguna vegada arriben fins al mes de juny. El que sí que estem veient és que, primer, el fraret semblaria bastant més abundant que no pas el gavot, i el gavot tindria una distribució una miqueta més costanera que no pas el fraret. Els albiraments de fraret es produirien sobretot a la part més allunyada de la costa, mentre que els gavots es produirien als albiraments més a prop de la costa.
Pel que fa a altres animals que no són ocells ni cetacis, però que sí que en veiem a la zona de xarxa Natura 2000, hi ha 3 espècies que sobresurten per sobre de qualsevol altra espècie. No són els únics animals de megafauna marina que veiem, però són els que veiem més habitualment i són els que us hem volgut mostrar aquí. El més habitual és el peix lluna, que és la foto que veieu a sota, que segurament tots el coneixeu, és un peix ossi, segurament el peix ossi més gran del món, pot arribar a fer fins a més de 2 metres i és un peix que solem veure, sobretot als mesos de primavera, com reposant en superfície. Són espècies que, com podeu veure, veiem sobretot bastant allunyades de la costa. Pel que fa a la tortuga, a la careta, doncs la solem veure, però una miqueta com més repartida per tot arreu. I després l'última espècie que tenim és el peix espasa, que ens solem veure de forma bastant habitual i no és infreqüent veure salts grans de peixos espasa relativament a prop dintre de la xarxa Natura 2000. Això serien els albiraments de 2022 i això serien els albiraments totals. Com us comentava, aquest projecte, una de les parts fonamentals del projecte era la divulgació sobre les espècies que tenim a la xarxa Natura 2000, bàsicament perquè la nostra percepció és que hi ha molt desconeixement sobre aquest tipus d'espècies i sobre la gran riquesa faunística que tenim al RAF. Aleshores, com us comentava, una part era donar coneixements o proporcionar coneixements a la gent que venia de sortides perquè poguessin viure d'aquesta fauna a primera mà, i l'altra part, molt important també, era fer xerrades tant en centres cívics, però sobretot en escoles, per poder aportar tot aquest coneixement a les generacions més joves. I en aquest sentit s'han fet fins a 12 xerrades diferents en diferents municipis del litoral català i també estem bastant contents perquè hem pogut superar els objectius que tenien i hem arribat fins a gairebé 400 participants en aquestes xerrades al llarg d'aquest any i mig que hem estat fent aquest projecte. Doncs això seria més o menys els resultats del projecte. Comentar-vos que quan tinguem els resultats definitius els penjarem al nostre web, a l'enllaç que trobareu aquí en el xat. Abans d'això, podeu participar en l'associació de diferents formes. Com us comentava el Carlos, nosaltres fem cursos de formació que estan oberts a qualsevol persona que tingui interès per realitzar-los. En realitzem sobretot centrats en cetacis, en les tècniques d'estudi de cetacis, i estem també realitzant curs de formació d'aus marines, per exemple. També fem activitats d'escoles per acostar tots els coneixements que hem anat adquirint al llarg d'aquests 10 anys a diferents instituts i col·les que tinguin interès en aprendre més sobre la fauna marina de Catalunya. I fem també xerrades temàtiques a biblioteques, a centres cívics, una miqueta per donar a conèixer els projectes i per donar a conèixer la fauna marina que tenim aquí a Catalunya. Per col·laborar amb la Cetàcia tenim diferents opcions, no sé si ens coneixeu d'abans, però us podeu fer persones amigues de Cetàcia, que això és com una miqueta com ser soci de Cetàcia, que bàsicament el que es fa és que us dona teniu descomptes a l'hora de poder venir a les sortides, de poder participar en activitats i teniu certes prioritats a l'hora de les activitats que realitzem. Podeu fer Teamers, no sé si coneixeu Teaming, però Teaming és una plataforma que permet fer donacions d'1 € mensual a qualsevol projecte que tingui un projecte dintre de la plataforma. A més, el mateix projecte fa la mateixa donació d'1 € mensual, així que totes les persones que participen en aquell projecte fan la mateixa donació. Els diners que nosaltres obtenim amb Teaming, els que fem és els invertim en la compra de material que necessitem per dur a terme les sortides de mostreig o en la compra de material que necessitem per fer les activitats formatives. Com comentava el Carlos, fem fotoidentificació, tenim diferents individus dofins identificats i una forma d'ajudar-nos a nosaltres és adoptant un dofí. A través d'una donació es pot adoptar un dofí, se li pot posar un nom i nosaltres enviem informació d'aquell dofí de cada vegada que el veiem i quedaria com un dofí apadrinat per qualsevol de vosaltres. Ens podeu enviar fotos, vídeos d'albiraments per contribuir al projecte d'Amics del Mar, que això ens ajuda a ampliar la base de dades d'albiraments al mar català. Podeu participar a sortides d'albirament, que us la recomanem molt, perquè és una forma molt bona de poder experimentar i poder conèixer les espècies del mar català de primera mà. Evidentment que podeu fer donacions si vulgueu,
podeu participar en els nostres cursos de formació i si coneixeu gent que estigui fent el treball, que estigui acabant la carrera universitària, oferim l'opció de supervisar treballs de grau amb nosaltres per qui l'hagi de fer, qui l'hagi de realitzar, doncs tenim un equip de recerca que és capaç de supervisar aquest tipus de treballs. A més, també us podeu fer voluntaris, en el cas de que tingueu interès i que tingueu temps lliure per dedicar-hi, podeu enviar-nos un correu a info@associaciozc.org i us explicaríem com fer-ho per poder ser voluntaris. Per últim, comentar-vos que hem tret ara darrerament una línia de samarretes i de suadores. Bàsicament, el que estem fent és fer una mica de prevenda per veure quanta gent hi ha interessada en aquests productes. Els podeu trobar a la nostra pàgina web i, de nou, els diners que recaptem amb aquests productes van destinats als projectes que estem donant a terme per poder comprar material per les activitats educatives o per les activitats de recerca que estem donant a terme. I ja està, amb això donar-vos les gràcies en nom de l'associació per haver vist la xerrada. Si heu participat en alguna de les sortides, donar-vos les gràcies per la sortida, per haver vingut i esperem que us ho hagueu passat bé i que hagueu disfrutat de la megafauna del Garraf i donar també les gràcies a la Generalitat de Catalunya per finançar el projecte. Us volia preguntar que aleshores continuareu, no?, amb el mateix estudi i les sortides, amb la mateixa dinàmica o hi haurà algun canvi? No entenc què vol dir, o sigui, el fet que abans
hi fossin i ara no, és No, una no. El que vol dir és que nosaltres aquí us hem ensenyat els resultats que tenim dintre de la xarxa Natura 2000, però les nostres sortides a vegades van més enllà de la xarxa, van més lluny, arribem a àrees que estan més allunyades de la costa. Aleshores, en aquestes àrees que estan més allunyades, el que us comentava el Carles abans, hi ha hàbitats que potser no trobem dins de la xarxa Natura 2000 i això permet que apareguin altres espècies que no trobem dintre de la xarxa Natura 2000. D'aquí la importància de que potser la xarxa de Natura 2000 es queda curta, en el sentit de que hi ha molts hàbitats que no estan protegits i que estan doncs, a la mercè del que pugui passar en aquells hàbitats. Llavors, si agafeu els informes, que és el que us comentava el Carlos, si agafeu i per curiositat entreu al web, teniu els enllaços aquí en el xat, i descarregueu, per exemple, l'informe de l'últim any, allà sí que incloem totes les dades, tant de la xarxa Natura 2000 com fora de la xarxa Natura 2000. I podeu veure doncs, aquesta diferència de les coses que es veuen a dintre com les coses que es veuen a fora. Exacte. I efectes pràctics que estigui protegit, què vol dir? Que està regulat les activitats que s'hi poden fer o què vol dir? Sí. El fet també és que, en principi, les àrees Natura 2000 les designen els països. Els països les proposen i la Unió Europea és la que decideix les aprova o no les aprova. Un cop s'han aprovat les àrees, sobretot les àrees de les zones d'especial conservació, s'ha d'elaborar un pla de gestió d'aquestes àrees i tens un termini de temps per elaborar-ho. La zona d'especial conservació que tenim a Garraf va ser designada l'any 2014, és a dir, fa 9 anys, i encara no té pla de conservació, no té pla de gestió. És una cosa que no s'ha fet. Aleshores, el que està passant en moltes d'aquestes àrees Natura 2000 o xarxa Natura 2000 és que els països, els diferents països europeus tenen uns mínims, per exemple, en el cas de les àrees marines, doncs tenen uns mínims de percentatge d'aigües territorials que han de protegir. És molt maco designar una àrea protegida sobre el paper, però si tu no hi poses mesures de gestió, mesures de conservació i no hi fas cap tipus de seguiment de que es compleixin aquestes mesures que tu has proposat, no serveixen per res. Perquè al final les tens sobre el paper, però no són efectives a l'hora de la veritat. Llavors, el que comentava que de portar dades, de que haver recollit dades en aquesta zona, ara tenim moltes dades de més de 10 anys de dades de cetacis i aproximadament 3-4 anys de dades d'aus, són dades que són molt valuoses a l'hora de fer plans de gestió, són dades que són superimportants perquè això realment sigui una àrea efectiva de conservació d'aquestes espècies. No sé si tens respost la pregunta o no, Anna, però espero que sí. Sí. Sí, això de les mesures de conservació és que de vegades, no sé, a la Terra vas a un parc natural i ho veus, no? Però al mar no saps què s'està fent de diferent
del respecte, bueno, com a usuari, com a persona que no s'entera, potser vosaltres sí que visualitzeu coses. Però no sé si es pot pescar igual, poden passar el mateix tràfic de barcos, es poden... O sigui, això En teoria no. En teoria hi ha certes àrees, sobretot aquelles àrees que estan restringides o que estan protegides perquè protegeixen aus marines, hi ha certes àrees de pesca que no es poden fer servir. Per exemple, l'art de pesca que més afecta les aus marines al Mediterrani és el palangre de superfície i en principi no es pot utilitzar a les zones TEC, segur que no, i a les zones TEPA no recordo, però a les zones TEC segur que no es pot utilitzar. També és cert que els usos que es fan dels espais naturals terrestres crec que són molt més accessibles que no pas els espais naturals marítims, les zones protegides marítimes. Doncs el que veiem nosaltres és que, per exemple, a la zona del Garraf sí que hi ha molt d'ús de tota la zona costanera, però a la que t'allunyes, diguem, 2-3 milles, baixa molt el nivell d'ús. Et trobes pescadors, et trobes pescadors recreatius, sí que et trobes grans embarcacions, perquè tenim el port de Tarragona i el port de Barcelona al costat, però potser sí que no és tan gran l'ús que es fa com podria ser, doncs, jo què sé, el Parc Natural del Montseny o algun dels parcs del Pirineu, per exemple. Molt bé. I les sortides mantindreu la mateixa freqüència de...? És la idea. La idea és fer sortides cada cap de setmana. Generalment tenim una sortida prevista cada diumenge, si fa no fa. De fet, al nostre web tens un calendari on tenim posades les sortides fins a final d'aquest any 2023 i queden poquetes places. De fet, només queden places per un parell de dies al novembre. I la idea és intentar fer 4 sortides al mes, si es pot. I, a veure, tot depèn molt de la meteo i de la disponibilitat que tenim, perquè pràcticament tots nosaltres ho fem tot des del voluntariat i aleshores s'ha de compaginar amb feines i tota la resta. Sí. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu, que vagi bé.